Els nens i les nenes de 5è ens han preparat dues boniques cançons. Aquest cop, la primera cançó es titula El Nadal de nou, una bonica nadala cantada a dues veus a la tornada. Sí, que no és gens fàcil cantar a dues veus, i per acabar-la d'arrodonir ens l'acompanyaran amb les flautes. No us els perdeu.